Ja al final de l'edat del bronze, Argos havia superat en importància Tirint i Micenes, que van començar a decaure amb l'arribada dels doris, conqueridors dels aqueus. De l'Argos micènica no en queden sinó uns pocs vestigis al cim de l'acròpoli. Això que veiem no fa justícia a la consistència d'aquesta ciutat en aquells temps. Fullejant la Ilíada, ens adonem de la seva grandesa, sobretot pel nombrós seguici de Diomedes, el seu rei, comptat entre els guerrers més audaços i valerosos. Havent viscut ininterrompudament des de l'edat del bronze fins a l'edat de l'electrònica, Argos conserva sobretot restes dels períodes clàssic i romà, els més afortunats per a la ciutat després de l'esplendor aquea. Per què Argos va ser important a l'època clàssica? Perquè a cavall entre els segles V i IV abans de Crist va ser el centre del culte d'Hera, la reina del cel, dona de Zeus. Això que veiem són els perímetres del temple dedicat a Hera, nucli de l'imponent santuari, l'Areun. Es podia accedir al temple a través d'una gran escalinata que feia 81 metres d'ample. Aquí s'aplegava una munió de gent durant les processons. Exemple de fidelitat entre les deesses, s'oferia a Hera un sacrifici de 100 animals. D'aquells dies fastuosos, francament poc feliços per als pobres animals, ens en queda només un souvenir. Sí, un record turístic, un model de fang de l'antic temple d'Hera, que es remunta al període geomètric, al voltant del segle VII abans de Crist, és a dir, els primers anys d'existència del santuari. El culte d'Hera va ser vigent durant molt de temps i va prosperar fins al període romà. De l'Argos romana se n'han conservat algunes restes ben a tocar de la ciutat moderna. Això que veiem són les termes, construïdes al segle II abans de Crist. Aquest absis de tova és la part més alta que se'n conserva, probablement perquè es va utilitzar com a església a l'època cristiana. Amb el cristianisme, els homes van tornar a fer prevaldre els llocs de culte i de pregària per damunt dels centres de plaer. En aquest local de l'Argos pagana, tanmateix, es practicava un únic ritu, el de la cura del cos. Per qui s'entrava a les termes, baixant 3 graons, els banyistes accedien als vestuaris, envoltats de bancs encastats a les parets. Després es distribuïen per les altres sales. Aquí els banyistes gaudien d'un dels luxes més sofisticats de l'antiguitat, l'aigua calenta. Les estances també estaven escalfades gràcies a un sistema de conductes que canalitzaven l'aire procedent del forn. Existia també una sala per als banys freds, el frigidarium. El confort exigit pels romans està associat al refinament de les construccions. En una habitació privada d'Argos s'han trobat aquests elegants mosaics de l'era romana tardana, avui conservats al museu local. Representen el pas del temps, a través de les estacions i els mesos. Les figures que veiem representen l'arribada de la primavera. Un guerrer simbolitza el mes de març, porta un estendard a la mà esquerra i amb la dreta assenyala una oreneta volant. L'abril és un pastor que du un anyell en braços. El maig i el juny, també antropomorfs, exhibeixen els productes típics de l'estació. El fruit més esperat de la bona estació que arriba, en tot cas, són els espectacles teatrals. Igualment, a l'època romana, es va construir aquest teatre a l'aire lliure amb 20.000 localitats, un dels més grans de Grècia, les grades del qual estan gairebé literalment esculpides a la roca. Fruïm, doncs, de l'espectacle i immergim-nos en els drames que van exalçar aquella civilització micènica de la qual anem a la recerca. Era representada com una civilització àuria i sanguinària, grandiosa, però condemnada a la tragèdia. Traiem, doncs, del nostre sarró una de les tragèdies gregues més famoses, l'Agamèmnon d'Èsquil, ambientada precisament aquí, a Argos. Èsquil ens narra les vicissituds d'Agamèmnon, que arrossegava la maledicció caiguda sobre el cap d'Atreu, el seu pare, destinada a perseguir tota la seva estirp, els Atrides. Tot va començar quan Atreu va descobrir que la seva esposa Èrop i el seu germà Tiestes eren amants. Per venjar-se, Atreu va matar els 3 fills de Tiestes i els va servir al seu germà per sopar durant un banquet. Només al final de l'àpat, Atreu va ensenyar a Tiestes les mans i els peus dels fills morts
i li va revelar l'origen de la menja que acabava de consumir.